Em dic Maribel Gómez, soc professora de Llengua Catalana i Literatura i actualment treballo com a tècnica docent al Servei de Suports i Recursos Lingüístics del Departament d'Educació, concretament en l'àmbit d'atenció a l'alumnat d'origen estranger. Aquesta càpsula de reflexió vol centrar-se en el procés d'aprenentatge de la llengua catalana com a segona llengua per part de l'alumnat nouvingut que s'incorpora al nostre sistema educatiu procedent d'altres cultures i que parla altres llengües. Com és aquest procés? Quins elements hi intervenen? Què podem fer des del centre educatiu per garantir l'aprenentatge de la llengua de l'escola? M'agradaria començar recordant el marc general de referència dels drets i deures lingüístics de la població a Catalunya. L'ordenament jurídic estableix que tenim 3 llengües oficials, el català, el castellà i l'aranès a l'Aran, i reconeix el dret de les persones a conèixer-les, a utilitzar-les i a no ser discriminades lingüísticament per raó del seu ús. El coneixement de les llengües depèn, en bona part, dels aprenentatges adquirits durant la infància en el marc del sistema educatiu, i aquest coneixement és una condició necessària per garantir al llarg de la vida l'ús social de la llengua en comunitat. Per tant, des dels nostres centres educatius hem de marcar-nos com a objectiu garantir els drets lingüístics individuals i col·lectius dels nostres infants i joves, entre altres motius, perquè així també garantim la igualtat d'oportunitats de tots els nostres alumnes. Avui dia, a les nostres escoles i instituts gaudim de la presència d'un enorme ventall de llengües d'origen i familiars. Ja no podem parlar de 2 llengües o 3, català, aranès i castellà, sinó d'una diversitat lingüística molt més gran. En aquest sentit, la incorporació d'alumnat d'origen estranger a les nostres aules suposa una oportunitat de gran valor pedagògic, perquè més enllà del repte lingüístic que ens planteja, el contacte entre cultures permet fomentar la competència plurilingüe entre els nostres alumnes. Recordem el que deia Wallace Lambert, quan afirmava que quan en una societat es parlen 2 llengües i existeix el desig de mantenir-les, l'escola ha de donar prioritat a la llengua socialment més feble, és a dir, aquella que no tothom pot aprendre des de les seves relacions socials. Seguint aquesta màxima, a casa nostra el català és la llengua de l'escola i això ens obliga a fer-ne possible l'aprenentatge. Les llengües s'aprenen fent-hi coses i, per tant, si el català s'ha d'aprendre a l'escola, això voldrà dir fer amb el català les coses que fem a l'escola, ensenyar i aprendre. Com podem fer possible que tot el nostre alumnat, independentment de la seva llengua familiar o del moment en què s'hagi incorporat al nostre sistema educatiu, desenvolupi les habilitats lingüístiques en la llengua de l'escola per poder aprendre en igualtat de condicions? Alguns dels nostres centres compten amb el recurs de l'aula d'acollida. No tots, ho sé, però la metodologia que s'hi empra pot ser exportable a altres situacions d'aprenentatge. L'aula d'acollida és un sistema d'atenció previst per atendre l'alumnat nouvingut en els primers moments d'incorporació amb l'objectiu que adquireixi de manera intensiva la competència comunicativa inicial. Però l'atenció a l'alumnat d'origen estranger no es pot limitar als primers temps de la seva incorporació als centres educatius, sinó que té un recorregut molt més llarg. De fet, cal articular un itinerari que un cop superats l'acollida i l'aprenentatge inicial de la llengua ha de continuar a partir del moment de la incorporació plena de l'alumne a l'aula ordinària. En aquest sentit, és important recordar que la recerca en l'àmbit de l'aprenentatge en segones llengües demostra que els alumnes d'origen estranger que s'incorporen tardanament a un nou sistema educatiu necessiten un mínim de 5 anys per poder seguir les classes amb una comoditat lingüística similar a la dels companys autòctons. Aquesta tesi, àmpliament documentada des de l'extensió dels programes d'immersió lingüística a final dels anys 70, i és per això que és una creença errònia considerar que un model d'aules pont o aules específiques perquè en un temps més breu, de forma accelerada, no més d'1 any, facilita que l'alumnat estranger incorpori la llengua de l'escola. De fet, els aprenents desenvolupen unes determinades habilitats conversacionals en la segona llengua que són molt distants de les que utilitza l'alumnat autòcton per desenvolupar les habilitats lingüístico-cognitives implicades en les activitats d'aprenentatge. Això no significa que un determinat alumnat no pugui fer grans progressos. Per exemple, un alumne amb una bona escolarització prèvia i amb habilitats lingüístico-cognitives desenvolupades des de la pròpia llengua no tindrà problemes per transferir-les a la segona llengua sempre i quan es donin les condicions per poder-ho fer. Per tant, l'alumnat d'incorporació tardana
tardana necessita que els docents fem ús d'una metodologia específica per poder transferir les habilitats conversacionals o lingüístico-cognitives prèviament desenvolupades en la pròpia llengua i a la vegada necessita temps per continuar fent-ho al llarg de l'escolarització. És a dir, allò que aplicaríem en un programa d'immersió lingüística ho hem d'estendre a tota l'educació obligatòria. Com més relacions socials, més possibilitats d'incorporar usos conversacionals de la llengua de l'escola i a més usos conversacionals, més possibilitats d'incorporar-se activament a les negociacions dels significats implicats en allò que s'aprèn a les aules. I és que la dificultat específica que han d'afrontar aquests alumnes és que han d'aprendre la llengua que vehicula els aprenentatges i alhora els sabers de totes les àrees i matèries. Des del plantejament d'escola inclusiva del Departament d'Educació, els centres educatius han de buscar les estratègies metodològiques i organitzatives per facilitar l'èxit educatiu de tots els alumnes, entre les quals hi ha la de proporcionar suport lingüístic i social als alumnes d'origen estranger que necessiten una adequació del currículum. En aquest sentit, és important remarcar que les estratègies de suport lingüístic són mesures de suport a les activitats programades a l'aula ordinària i, per tant, s'ha de basar en la cooperació i en la informació compartida entre tots els docents que tenen un mateix alumne. Ens cal, doncs, una metodologia que permeti a tot l'alumnat el progrés respecte al seu domini lingüístic i el progrés acadèmic. Una metodologia recolzada en un enfocament comunicatiu, en activitats que facin possible la negociació dels significats implicats fonamentalment en l'activitat lingüística de l'aula. I això suposa que l'alumnat ha de poder parlar, ha de poder explicitar els seus dubtes, negociar el sentit d'allò que diu, verbalitzar allò que no entén. I això no ho ha de fer necessàriament només amb el professorat. Les ajudes no han de ser únicament de professorat cap a alumnat, sinó que s'han de realitzar activitats que permetin l'ajuda i el suport mutu entre l'alumnat. En aquest sentit, la diversitat de tècniques i pràctiques educatives implicades en l'aprenentatge cooperatiu és una bona guia. Per tant, calen més intercanvis entre el professorat i l'alumnat i menys activitat unidireccional de professor cap a alumne, més activitats cooperatives entre l'alumnat i menys d'activitat individual. Algunes recomanacions bàsiques per als docents que teneu alumnes d'origen estranger i que trobareu recollides en els nostres documents sobre suport lingüístic són: tenir calma, paciència i expectatives positives. Penseu que el contacte entre llengües i cultures diversos és un valor afegit, no és un obstacle, i que l'alumne fa un doble esforç perquè està aprenent simultàniament la llengua i els continguts de les àrees o matèries. Heu de tenir present en tot moment que és un procés llarg. Heu de tenir molt presents els aspectes emocionals implicats en l'aprenentatge d'una nova llengua. L'acolliment afectiu, la comunicació no verbal i el contacte amb la família són fonamentals. Cal que els alumnes parlin, cal parlar molt a l'aula, provocar situacions de comunicació lingüísticament estimulants i funcionals. Els docents sou models de llengua. Heu de fer-ne un bon ús i fer percebre la vàlua de la seva funció, establint vincles afectius tant amb la llengua catalana com amb les llengües d'origen. Recordeu, es necessiten anys per aprendre una llengua, de 2 a 3 per comunicar-se en situacions de conversa informals i entre 5 i 7 per fer-ho en contextos de més exigència acadèmica. L'aprenent ha de sentir que la seva llengua i la seva cultura d'origen són valuosos. Per això convé fomentar l'ús i la valoració de la llengua familiar. Els beneficis del desenvolupament del llenguatge en la llengua familiar afavoriran el desenvolupament i l'enriquiment de la llengua d'aprenentatge i la competència plurilingüe. Heu de tenir expectatives elevades per a tots els alumnes. Les dificultats comunicatives dels alumnes poden determinar les vostres expectatives d'èxit en les diverses àrees o matèries i, en conseqüència, condicionar la vostra intervenció didàctica i els seus resultats. Cal tenir i demostrar expectatives altes per a tots els alumnes, sigui quin sigui el seu nivell de llengua. Adequar no implica necessàriament separar els alumnes per nivells ni fer un tractament individualitzat. Cal posar en joc materials, tècniques i estratègies que permetin ajudar els alumnes, evitant tant com sigui possible separar-los del grup principal. Si aconseguim generar un entorn d'aprenentatge segur
on tots els alumnes se sentin reconeguts i puguin assumir riscos sense por d'equivocar-se, haurem reduït filtres efectius que dificulten l'aprenentatge i haurem fomentat un bon ambient de treball a l'aula, que beneficiarà tots els alumnes. Tenir en compte el valor de la interacció per a l'aprenentatge i per al clima de l'aula és fonamental. Fomentar la col·laboració entre iguals és una de les millors ajudes a l'aprenentatge i una oportunitat per cohesionar el grup i millorar la llengua en situació d'ús real. Tenir present el punt de partida de l'alumne. L'alumne mai parteix de zero. Per decidir com adequem el currículum hem de determinar què sap i què no sap, per aprofitar el coneixement que aporta i proporcionar el que necessita. Ser conscients de les dificultats de les tasques que plantegem, l'exigència de l'encàrrec de feina que fem, però també el propi llenguatge acadèmic suposen un repte que hem de valorar i atenuar, simplificant l'encàrrec i proporcionant ajudes. Proporcionar bastides de suport adaptades a l'alumne és bàsic. Les ajudes s'han d'anar ajustant a les necessitats de l'alumne i s'han d'anar retirant a mesura que se'n surt de manera autònoma. Bé, espero que aquestes reflexions us puguin ajudar en la vostra tasca diària i desitjo que gaudiu de l'evolució de l'aprenentatge dels vostres alumnes.